Bon dia. Avui m'agradaria obrir un meló d'aquests divertits. Ja sabeu que de tant en tant m'agrada parlar de temes curiosos. I avui m'agradaria preguntar-vos: el certificat mèdic que fem avui en dia, i vull que quedi clar per endavant que hi ha molts centres mèdics que s'ho prenen seriosament i en conec uns quants, però també n'hi ha molts altres que és una broma, com es fan aquests certificats mèdics pel carnet de conduir. Jo em pregunto, hi ha alguna forma de poder-ho fer millor? No podrien els metges dels centres mèdics tenir accés a les dades dels conductors per saber realment de manera veraç què tenen per fer els certificats mèdics que serveixin d'algú? Veieu? Una mica més i m'atropella. Val, res, en aquest vídeo hem ficat sense voler dues coses diferents. No era la meva intenció, però vaja. Res, seguirem parlant sobre el tema dels centres mèdics en altres vídeos, però m'agradaria saber què penseu. Estan bé els certificats mèdics com estan avui? O hauríem d'aspirar a alguna cosa més?